14 minuts i 59 segons és el nom que porta per títol el tercer àlbum de la banda nord-americana Sugar Ray, un àlbum que va ser molt ben aprofitat per diferents productores d'àmbit televisiu per extreure tot el seu màxim contingut sonor, com el tema que ens acompanya, Abracadabra, sintonia i tret de sortida de la sèrie Sabrina, la bruixa adolescent. Millor àlbum, millor artista femenina, millor artista revelació dels Premis Awards. Una galesa amb força i amb ganes de destacar encara més en el món musical. Ella és Duffy, amb el seu tema més i més sonat del 2010, Rain on Your Paradise. I wish you well, I hope you survive. Fem un petit viatge en el temps i ens situem en els anys 70. Allà ens retrobem amb el grup Commoders. Ells ens feien sonar cançons com aquesta, una fantàstica balada. Easy, fem-ho fàcil. No, it sounds funny, but I just can't stand the pain. Si algú de veritat sap moure masses, és ella, Lady Gaga. Personatge molt i molt extravagant, però molt efectiu per agrupar grans masses de fanàtics encantats per les seves cançons i la seva gran aposta en escena en els concerts. Lady Gaga, Just Dance. Vuit àlbums, dos Grammys, dos Oscars i un merescut Golden Globe Awards a l'hora de representar la millor banda sonora per la pel·lícula Tarzan. You Be My Heart. Ell és Phil Collins, un gran compositor, bateria, pianista, tot un personatge polifacètic que va revolucionar la música rock dels 80. Un divendres no és un divendres i un dissabte no és un dissabte si no deixes seduir-te per la música que ens fa passar bons moments. Encetem el tret de sortida en el cap de setmana i ho fem amb bon ritme. Mr. Sexy Beat. You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like... Aquest proper dissabte, 22 de febrer, tornaràs a sentir la por dintre teu. Discotropics torna a fer renéixer la nit de Halloween amb les sessions de Carlo Gin i l'estripper Anna Simon. Vine disfressat i gaudeix de la por. Dissabte 22 a les 12 de la nit, Discotropics, Lloret de Mar. Benvinguts en els informatius d'aquest dimarts 22 d'octubre. Entrem amb titulars. Les escoles de l'Alt Empordà suspenen les classes pels aiguats. La Fundació de les Caixes d'Estalvis preveu que Espanya entri en recessió l'any 2012. Una contusió muscular descarta Iniesta per al partit de demà contra el Milà. La comarca de l'Alt Empordà recupera a poc a poc la normalitat després de les intenses pluges de dilluns. Aquest dimarts ha plogut menys i ha afavorit que els cabals de rius i rieres comencin a baixar. Els bombers continuen controlant els punts inundables que van obligar a tallar carreteres i carrers al llarg de dilluns. Les pluges no han provocat pèrdues importants als camps perquè la majoria no estan sembrats, però els pagesos donen pràcticament per perduda la collita d'userda. Les 90 escoles i instituts de la comarca estan buits aquest dimarts perquè el Departament d'Ensenyament va decidir anul·lar les classes. El temporal també ha arribat al mar, on la llevantada provoca forts vents i onades. El migcampista del Futbol Club Barcelona, Andrés Iniesta, serà baixa per precaució per al partit de demà al vespre que els blaugrana disputaran contra el Milan a causa d'una contusió muscular, segons va informar el club després de l'entrenament del primer equip a la ciutat esportiva. El jugador va exercitar-se al marge dels seus companys ja de bon començament a Sant Joan d'Espí, després del cop que va patir en el partit del Barça contra el Saragossa dissabte passat. Els serveis mèdics del club, després de la sessió realitzada ahir al migdia, van recomanar que el manxec no entri a la llista de convocats per a precaució a causa del dolor que encara persisteix per la contusió que va rebre a la cama esquerra. Ei, tu, no et deixis perdre el cap de setmana i gaudeix de la neu. Esquia i disfruta de bons moments a les pistes esquiables de la Vall del Ter. Vallter 2000. Vallter 2000. Dos de la cadira, cinc de l'esquís, tres cintes transportadores, set pistes esquiables amb parc lúdic i zona Freeride. Vallter 2000. No cal pensar-ho dos cops, oi? Vallter 2000 i gaudeix de la neu. Bye-bye. Pitó.